Avui preparem el pastís de poma del restaurant Montferran. La Mila ens ha explicat la recepta. Trobareu la llista de tots els ingredients al final del vídeo. Necessitem 300 grams de mantega líquida, 300 grams de sucre, 3 ous grans, 4 cullerades soperes de llet, 200 grams de farina, una cullerada de llevat, 7 o 8 pomes vermelles, 80 grams de mantega tallada a daus molt petits i una llimona. Comencem rentant les pomes, els traiem al cor, les tallem per la meitat i les fem a làmines ben fines, no les pelem. A mesura que les anem tallant, les ruixem una mica amb llimona, així evitem que s'oxidin. Preparem un bol, hi posem els ous amb el sucre i ho batem amb la batedora. Veureu que el color queda molt més pàl·lid i pràcticament doble el seu volum. Afegim la mantega líquida i la llet i continuem remenant. Seguidament hi afegim la farina i el llevat i ho anem tamitzant. Ho fem amb un parell de cops i ho anem barrejant, però ara amb l'espàtula. Preparem el motlle, l'untem amb mantega i l'empolsimem amb farina. Fem una capa de massa, una capa de làmines de poma, una altra capa de massa, una altra capa de poma i així fins a acabar. Preescalfem el forn a 180 graus i mentre posem els daus petits de mantega per damunt del pastís. I enfornem uns 35 minuts. Penseu que cada forn és diferent i en funció de les capes que hàgiu fet, trigarà més o menys. Feu la prova de cocció amb un escuradents. La forquilla ens serveix perquè no se'ns desmunti la poma. Un cop acabada la cocció, retirem el pastís del forn i el deixem refredar. I ja el tenim. El podem servir tal qual o, si voleu, posar-hi sucre en pols per sobre.